Som els xiquets i xiquetes de sisè de primària del CEIP Sant Miquel. Ens hem adonat que les persones podem millorar el nostre entorn i també podem millorar la nostra salut i benestar. Hem encetat el nostre projecte sobre l'ecologia i ens hem endinsat en els éssers vius. Com podem evitar malalties, infeccions, bacteris, virus, entre altres? Estudiant per al nostre projecte, hem observat que hi ha molts tipus de contaminació que poden afectar la nostra salut. I nosaltres, els xiquets i xiquetes, volem demostrar que en poc podem estar molt millor. L'esport i l'activitat física són necessaris per a tindre una bona salut física i mental. Així aconseguirem previndre malalties i tenir una vida saludable. Amb una bona activitat física i mental, una vida saludable tindràs. Si d'un bon entorn vols disfrutar, a les 3 creus tindràs que pujar. Tindre una bona alimentació és necessària per a les persones. Ens ajuda a evitar malalties, com per exemple l'obesitat. A més, aconseguirem una vida saludable amb molta força i energia. Una bona alimentació és la millor prevenció. Per a tenir una bona salut cal tindre uns bons hàbits d'higiene, fer esport, una bona alimentació i descans per a previndre malalties. Si vols tindre una bona salut, hauràs de ser previngut. Cuida't, gaudeix i estima la vida!